Gràcies. Bé, jo crec que ara sí parlarem de finançament i parlarem d'una qüestió que s'ha d'abordar de manera urgent i immediata, i és la negociació que efectivament la proposta que presentem va inclús més enllà del que és pròpiament la reforma del sistema de finançament. He de dir que s'ha arribat, com s'ha mencionat, a una transacció amb Podemos, precisament per aquest primer punt que en definitiva emmarca la proposta que presentem, tinga eixe relat i a més tinga eixa calendarització. De forma urgent, immediata, iniciar eixa negociació política que no té que quedar-se estancada amb les reiterades excuses que han posat els antics governs del Partit Popular i que no volem que posi el nou govern socialista en aquests informes tècnics, això és ja quantitat d'informes tècnics que hi ha i de totes les comunitats autònomes, i per tant té que plantejar-se un document polític sobre la taula per a anar concretant i per tant definir aquest nou model. Però alhora hem de parlar de moltes altres coses, per exemple, aquestes mesures de suficiència que ja han d'estar negociant-se per a que s'incloguin en els pressupostos del 2019, perquè efectivament a dia d'avui no tenim aquesta reforma del finançament i s'ha de replegar aquestes mesures. Però aquests pressupostos generals de l'Estat no solament han d'equilibrar aquesta suficiència o compensar la suficiència financera, sinó que de sobre és conegut que les demandes que fem, aquesta agenda valenciana de reivindicacions, inclou no solament el canvi de model del finançament, sinó quan parlem de tracte just també s'inclou les inversions territorialitzades que estan en els pressupostos generals de l'Estat i que any rere any estem discriminats d'una manera històrica. Així se reclama no solament que se posi per pes poblacional, que vostès saben que és la reforma que hi ha de l'Estatut d'Autonomia i que va estar parada de forma premeditada per el Partit Popular, sinó que damunt en aquests pressupostos també se compense aquesta insuficiència inversora que han hagut en els últims anys. Efectivament, rebutgem el límit del 0,1 de dèficit i el que diguem és que com a mínim siga un 0,3%, com a mínim. Però alhora diguem una altra cosa, i és, este és un mínim, el 0,3%, però nosaltres volem un dèficit asimètric que contemple la singularitat valenciana i la situació de partida, que no és igual que la resta de territoris, que tots hem coincidit, tots, agents polítics, socials i econòmics, que nosaltres hem sigut eixa gran anomalia en l'Estat perquè han estat pagant com a rics quan en realitat en les dades hauríem d'haver sigut receptors de finançament. I per tant, és un mínim que marquem, rebutgem eixe 0,1, volem eixe límit del 0,3, però al contemplar el dèficit asimètric ens hauríem d'anar a molt més. Alhora demanem una cosa que és important. També volem sotmetre a calendarització ferramentes que s'han estat utilitzant fins ara de manera partidista, de manera perversa, per part dels antics governs del Partit Popular, com per exemple el FLA. Saben vostès, quan hi havia eleccions generals, venia Montoro Rajoy i aleshores obria el FLA. Quan deixava d'haver eleccions, el FLA no se pagava fins que no ens sentíem ja tremendament ofegats i semblava que era el Partit Popular, bienvenido Mr. Marshall, venia així a obrir l'aixeta del FLA. Volem que això estiga en el primer trimestre de l'exercici. Igual que volem eixos lliuraments a comptes, no solament d'eixa liquidació del 2017, sinó que se facin els canvis normatius per a que s'obriga eixos lliuraments sobre el fons de convergència. I quan parlem d'harmonització fiscal, el que estem dient és que volem mantindre l'autonomia financera, volem mantindre aquesta capacitat de decidir, però també volem atacar el dumping fiscal que estem vivint entre territoris i que no fa res bo absolutament a ningú. I l'absorció, com no, del deute històric. Acabe. Ja és hora de que pugui anar el molt honorable president de la Generalitat sense cap tipus de veto i amb tot el dret que li dona el poble valencià a parlar al Senat. Això també s'inclou en aquesta proposta, és important, serà la veu dels valencians i tindrà este full de ruta que avui li presentem. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Gràcies. Mire, senyor Ibáñez, li tinc que dir una cosa, me fa bastanta pena perquè quan vostè intervé, quasi demostra el perquè el govern d'Espanya mai s'havia pres en sèrio el govern valencià. Sincerament, vostè, en un tema tan important, tan urgent, tan necessari i que depèn els serveis bàsics
d'una qüestió com el finançament autonòmic, vostè és així i fa guassa, i fa bromes, i diu, pues no sé, una sèrie de xascarrillos que jo li demanaria que anem a pujar un poquet més el nivell i sobretot anem a ser capaços de tindre acords concrets que definisquen. No s'esborren vostès ni del debat ni de la unió respecte a això, perquè sols en una bona unió forta, responsable i que diga les coses clares i que diga les coses clares entre els actors polítics, socials i econòmics, aconseguirem esborrar l'època en la que érem la rialla perquè teníem un govern pues aixina, aixina, teníem un govern aixina, que ens va prendre el pèl. Mire, quan un govern d'Espanya té més temps una llei caducada, més anys en vigor una llei que té plaç i que està caducada, i la té i l'assumís més anys que la pròpia llei, el seu període de vigor, no és que l'hagi fet pròpia, no és que l'hagi fet pròpia, l'ha assumit des del principi fins al final. I això és el que va fer el govern de Mariano Rajoy. I mire, podríem estar en un bucle així de qui és més o menys responsable de la redacció d'una de les pitjors lleis de finançament autonòmic respecte a la Comunitat Valenciana. Però jo crec que el que hem fet és un exercici de redactar un full de ruta totalment coherent amb el que demanem i totalment amb aquest acord que té Alberto Núñez Feijóo, el president de Galícia, Javier Fernández Fernández, el president d'Astúries, José Ignacio Ceniceros, de La Rioja, Francisco Lambán, de Aragón, Emiliano García Page, de Castilla-La Mancha y Juan Vicente Herrera, de Castilla y León, estos, Partit Popular i Partit Socialista, de presidents, que han pactat el mateix que nosaltres. Ja, abans de 2009, l'acord polític. Ja hay que començar a parlar de les singularitats dels territoris, ja hay que parlar de... Yeah. Deixar de fer-nos dumping fiscal, de perjudicar-nos entre comunitats i ja hem de parlar de que serveis públics bàsics no se poden posar en perill i, per tant, la caixa del finançament autonòmic té que ser almenys el que hi ha ara i molt més. Gràcies, senyoria.